És capaç de reproduir escenaris quotidians amb tot luxe de detalls, així com reflectir escenes bíbliques dignes d'atrapar els sentits de qui ho contempla. Ignasi Viarnes compta amb tot un bagatge artístic dins el món del pessebrisme i enguany, per segon cop, podrem tornar a gaudir de les seues creacions durant els dies de Nadal. Buscant posada n'és la temàtica. Aquest any ja tenia la temàtica aquesta del món de l'oli, del món de l'oliva, d'això que vaig, fa 2 anys el vaig... Ho vaig portar a l'Associació Pessebrista de Tarragona, l'associació que fem allà, i clar, quan arriba aquí a Escòdia, bé, doncs clar, tot desmanegat i això. I el que faig aquí doncs, és això, s'encaixar i tornar-la a muntar. I el vaig comptar a la regidoria, bueno, a Josep Maria, a veurem, bueno, que tenia este diorama per poder-les posar allà a les portes també de l'Ajuntament, que ara als Nadals, que veiessin doncs, bueno, els nens i la gent que també portarà molts records d'això, del món de l'oliva, el món de l'oli, com se repenguen les olives, el carro que va al de fora, el purgador de les olives, el que passa dins a una casa de pagès, bueno, la mare que renta el nen, a baix al molí, bueno, tot el món d'un poble i el món de l'oliva i de l'oli. Tot i que domina tots els estils que s'integren dins d'aquesta vessant artística, la proposta que es podrà veure a l'entrada de l'Ajuntament és de caràcter popular, on s'hi podran veure recreacions d'estris ben antics. En aquest pessebre, que és de tipus popular. És a dir, això que agafen els avis, els nens, i li ensenyen el que és un canyís, el que és la pastera, el que és el purgador, el que és la llum de ganxo, hi ha una llumeta de ganxo aquí. I clar, són coses així didàctiques que molts nens, molta gent no sap per a què serveixin. Hi ha escenes populars, és a dir, que són del dia a dia, que d'un poble, d'una escena, de gent, doncs, aquí catalans, Andalusia els fan en malagueños, d'això, sevillans, en figures regionals, i vull dir que cada terra, per això diuen, en pessebre més popular, més de la zona. El pessebre s'inaugurarà el proper 13 de desembre per Santa Llúcia i es podrà visitar durant les vacances de Nadal.